job's a joke you broke, your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear, when it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you when the rain starts to fall. I'll be there for you like I've been there before. I'll be there for you 'cause you're there for me too. You're still in bed at 10 and work again at 8. You burned your breakfast so far, things are going great. Your mother warned you there'd be days like these, but she didn't tell you when the world was brought you down to your knees. And I'll be there for you when the rain starts to fall. I'll be there for you. Hola, campions i campiones! Com esteu? Com a portaveu dels nostres de colors, us vull donar les gràcies per tot el que ens heu ensenyat sobre els animals. La veterinària, que va venir a visitar-nos, ja podia dir que anava amb pes en aquest tema. I el nostre de la ràbia, que precisament era l'encarregat setmanal dels animalons del col·le, el teníem enfadat com una mona. Però, amb la vostra ajuda, va agafar el bou per les banyes i ho va aconseguir. Ja sabeu que el treball en equip divideix la feina i multiplica els resultats. Us he d'explicar una cosa al·lucinant. A que no sabeu què li ha passat al llapis pirata? Escolteu atentament! Ho, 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 pirates! Ja sabeu que sóc un llapis viatger que navega per mars i oceans plens de paraules. Aquests m'ajuden a escriure els meus diaris de bord, però últimament, aquí confinats dia i nit, no em venia de gust posar-me ni el barret ni el pegat a l'ull. Si no puc agafar el meu vaixell i navegar per a descobrir nous indrets, per a què vestir-me? La Mochi Family segur que m'entén. El monstre de la calma, en veure'm així, em va proposar un exercici de relaxació tan i tan profund, tancant els ulls amb el so de l'aigua del mar de fons que... Us imagineu què va passar, oi? Sí, això mateix. Vaig començar a viatjar. I era un viatge imaginari. I ara ve una de grossa. Sabeu qui m'acompanyava en aquest viatge imaginari? El Bullet i la Fama. Sí, aquests intrèpids exploradors plens de màgia i d'il·lusió que un dia van deixar els boscos frondosos per acompanyar els nens i nenes de segon en l'aventura d'escriure. Doncs sí, estaven tan avorrits com jo i es van animar de cop. Vam tancar els ulls tots plegats, respirant lent i profundament, i van començar a viatjar. Però ens trobàvem enmig del mar de les paraules, sense saber on anar, ni rumb ni idees de destinacions a la vista. Ens ajudeu a traçar una ruta per a poder omplir un diari de bord increïble? Us animeu en aquesta aventura? Porfi! Que diuen que marxem de viatge! Quina il·lusió! On podem anar? Doncs podem anar a Londres, o a Nova York, o a Cuba, o, ja sé, a París, o a Egipte. No, ja ho tinc. Podem marxar a Indonèsia. Indonèsia, dius, Raquel? M'encanta! Hem de fer la maleta, doncs. Què hi poso? Anem a veure... Què necessito? Jo crec que el més important, el banyador i les xancletes. El banyador cap a dins. I les xancletes. Però esclar, si anem a la platja, jo crec que també és molt important la crema solar i les ulleres de sol. Que visitarem unes platges espectaculars. Quina emoció! Posarem el pijama i el necesser per dormir i anar ben nets. Ai, m'encanta viatjar, però he d'agafar la roba.
la roba per aquest viatge. Crec que faré una cosa, agafaré la mateixa roba de l'últim viatge que vaig fer, que va ser a Suïssa. En veritat, puc agafar el mateix. Aviam que ho agafi. La meva jaqueta de pana, que jo vaig al lloc sense la meva jaqueta de pana, els meus texans, els meus pantalons que abriguen molt i que són una mica més còmodes. Calçat. Ostres, la jaqueta, sense la jaqueta no vaig enlloc. I les botes UC, que m'encanten, i a més estaré supercalentet, estaré superbé. Però, Aitor, has mirat el temps que farà a Indonèsia? No, Doncs potser que ho miris, no? potser que sí. Previsió meteorològica, Indonèsia. Sembla que farà calor. Aviam, que repasso, que ho tingui tot. Pantalons curts i fresquet. Samarretes també claretes i bastant fresques. Les gorres, perquè farà molta calor. El calçat que sigui fresc i còmode. Què em deixo? Home, Aitor, el banyador. Ai, ostres, clar. El banyador, si no em podré banyar. Bé, el banyador. I per si de cas agafaré un parell de samarretes més, que em sembla que sobré bastant. Bé, doncs ja on hi diríem. Roba fresca, calçat còmode, està perfecte. I també fa molta humitat. Per tant, no ens deixem ni l'impermeable ni l'antimosquits, per no quedar ben acribillats. A veure, què més necessito? Ah, ja ho sé, farem snorkel. Necessito unes ulleres i un tub per descobrir les profunditats marines. Abans de viatjar ens hem de preparar molt bé. Jo m'he fet amb un mapa i una guia turística. Crec que ens anirà molt bé. Va, Montse, que perdràs l'autobús. Ja vinc, un moment. És que em faltava el més important, el passaport. Si no, no es pot viatjar. A veure... Jo crec que ja ho tinc tot. El pijama, el banyador, la crema, l'esprai dels mosquits, les ulleres... Jo crec que sí. Apa, nois, que me'n vaig cap a Indonèsia. Adeu! Salida del vuelo Emirates 8063 con destino Indonesia, con escala en París. Señores pasajeros, embarquen por la puerta E65. Gracias. Vinga, companys, que Indonèsia ens espera! Nosaltres també hem volgut acompanyar els mestres en el seu viatge imaginari. Quines ganes de conèixer aquest país asiàtic. Descobrir la seva cultura, la seva gastronomia, els paisatges impressionants que hi ha per aquí i els seus temples, com en el que estem ara, el temple de Prambanan. Apa, nois, anem a gaudir d'aquesta gran aventura. Hola, nois i noies! Soc l'Arlet i els nostres de colors m'han demanat que us expliqui cosetes sobre els mitjans de transport, ja que us serà molt útil per planificar el vostre viatge. Doncs bé, els mitjans de transport. Per anar d'un lloc a un altre podem fer-ho de moltes maneres. Dependrà de si volem anar a un lloc que és a la vora o lluny. Per viatjar lluny podem utilitzar el cotxe, l'avió, el vaixell, l'autocaravana o el tren. Per anar a un lloc proper podem anar en metro, bus, moto, cotxe o bici. Els mitjans de transport els podem fer servir per desplaçar-nos, viatjar o transportar mercaderies. Es classifiquen en terrestres, marítims o aeris. Els terrestres van per carreteres i per vies fèrries. Els marítims van per mars, rius i oceans. I els aeris van per l'aire. Sabríeu dir un transport de cada tipus?
També es classifiquen en públics o privats. Els públics qualsevol pot utilitzar pagar un import, com l'avió, el bus o el tren. I els privats pertanyen a una persona que els té a la seva disposició, com la moto, la bici o el cotxe. Els transports es poden moure mitjançant la força humana o del vent, o també amb combustible o electricitat. Sabeu quin combustible fa servir cadascun? Us animo a investigar-ho. En el vostre viatge imaginari haureu de desplaçar-vos. Per tant, heu de pensar quins mitjans de transport utilitzareu. Vinga, som-hi! Gràcies, Arlet! Doncs bé, els mestres ja tenen clar on faran el seu viatge imaginari. Ara us toca a vosaltres. Penseu on us agradaria anar. Investigueu sobre el país o ciutat que voldríeu visitar. Quins transports utilitzaríeu? Deixeu volar la vostra imaginació. Podreu arribar molt lluny. Ens veiem la setmana que ve. Adeu, guapos i guapes!